L'estació de la Molina és coneguda per ser un centre de referència de l'esport adaptat gràcies a l'associació Play and Train, una entitat que acaba de complir 15 anys. Compta amb un equip de 6 tècnics que al llarg de la temporada fan un total de 800 classes amb l'objectiu que tothom pugui gaudir de l'esquí. Qualsevol persona amb discapacitat que vulgui fer una classe particular pot venir. Estem fent també associacions que ens venen amb grups directes de diferents parts d'Espanya. Tenim un club que tant podem agafar persones d'iniciació com persones que han d'estar totalment pilotades com perfeccionament i competició. I ara estem també amb l'esport blanc escolar, és a dir, escoles de Catalunya que venen a fer la Setmana Blanca, doncs nosaltres ens comuniquem amb l'escola on porten tot el volum de nens i nosaltres fem la persona amb discapacitat d'aquella classe. A més d'usuaris particulars i grups, també hi passa la temporada d'hivern l'equip de promeses del Comitè Paralímpic Espanyol. El Centre d'Esports Adaptat de la Molina ofereix els recursos per esquiar a persones de totes les edats i amb qualsevol tipus de discapacitat, tots els dies de la setmana. Les sessions s'adapten als diferents graus d'autonomia i també hi ha usuaris que van pel seu compte. Una persona que no es pot plantejar que pot arribar a fer un esport al medi natural com l'esquí, doncs que vingui i nosaltres poder-li gestionar aquesta experiència, per nosaltres ja val la pena. O que una persona que ja és autònoma esquiant pugui arribar i amb poca ajuda nostra pugui voltar per tota l'estació, per nosaltres és un èxit. A més d'esquí, el centre també ofereix classes particulars o col·lectives de surf de neu, excursions amb raquetes, sortides amb bicicleta o bé escalada, a més d'altres activitats a l'estació com el passeig amb telecabina fins al cim de la Tosa o al Parc d'Aventura als Arbres.